El viatge dels cargols. Hi havia una vegada una colla de cargols que vivien dalt de la muntanya. Entre tots havien decidit fer un viatge molt llarg. Volien arribar fins al mar per conèixer uns animals que també porten una closca al damunt, les tortugues. Els cargols no n'havien vist mai de tortugues i els havien dit que eren uns animals molt simpàtics i que sabien nedar. Això s'ha d'anar a veure, les hem de conèixer. I així decidits van començar el seu llarg viatge. Van treure les banyes i... Com anaven d'anar a poc, que els va fer de nit. Va sortir la lluna, la pruna, que els va convidar a un ball.
Puja la muntanya,